Hola a totes! Des de la plataforma Salvem l'Olla del Rei us volem desitjar un feliç Sant Jordi. Aprofitant que és primavera i que ens hem de quedar a casa, havíem pensat que podríem fer unes menjadores casolanes per ajudar els ocells en aquesta època en què estan a tope amb la nidificació i la cria. Us proposem fer menjadores amb coses que tingueu per casa, com ampolles de plàstic o brics. També podem utilitzar culleres de fusta que no estem utilitzant, o culleres de plàstic d'aquestes dels nens. I és molt senzill, simplement amb un cúter farem uns orificis. En el cas de l'ampolla de plàstic farem un orifici aquí una miqueta més a baix de la meitat de l'ampolla i una miqueta més amunt de la meitat de l'ampolla, de manera que col·loquem la nostra cullera així, una miqueta en diagonal, perquè tingui una miqueta de pendent i perquè així, quan fiquem l'alpiste, vagi caient i es quedi aquí. I quan vingui un ocellet, l'anirà menjant i anirà caient. Podem fer el mateix amb el bric de llet. O, si ho preferiu, amb el bric de llet el que podem fer és una altra modalitat, que és obrir aquí una finestreta i col·locar un pal perquè es pugui pujar un ocellet. També podem aprofitar oueres de cartró, per exemple, i ficar-hi a dintre llavors, tipus pipes de carbassa, blat de moro. Això és un preparat que venen per lloros al súper mateix. I l'alpiste també el podeu trobar al supermercat. També podeu aprofitar aquestes caixes de fusta, d'aquestes de maduixes, per posar-hi trossos de fruita, per exemple, o fins i tot per posar petits bols amb aigua, perquè també és molt important els punts d'aigua, sobretot més de cara a l'estiu, però segur que ho aprofitaran molt ara a primavera. Perquè veieu un exemple, jo tinc muntada aquesta ampolla. Li vaig col·locar dues culleres, veu? Està una miqueta inclinada, de manera que l'alpiste vagi caient aquí. Us podeu ajudar d'un embut per tal d'anar posant l'alpiste. També podeu utilitzar filferros, si en teniu a casa, per punxar trossets de fruita i deixar-los penjats del balcó, perquè segur que hi ha molts ocells que també els agraden molt. Molt bé, doncs espero veure les vostres menjadores i ànims a tots, que ens en sortirem.